d'ingressos, de finançament, i sobretot una gran empenta en el sector i ajudarà una vegada més a tot el que és l'entorn de la nostra pagesia aquí a Mallorca. I a més, avui que vivim una època en què tot depèn de mitjans de comunicació, ens podem dir que aquest gran premi nacional no només el retransmetran a nivell internacional pel canal Equidia, i no només també IB3 donarà mostra d'aquesta carrera, sinó que tots els aficionats del territori espanyol, aquesta carrera se retransmetrà pel canal Teledeportes. Això és la gran història. I crec que això és tremendament important per donar a conèixer la resta d'Espanya, allà on hi ha també afició, no tant de l'estrop, però sí a tot el tema de carreres, de cavalls, doncs que a Mallorca som un dels indrets allà on hi ha més número de carreres i podran convertir molts diumenge en el que és l'epicentre d'Europa del món d'estrot. Jo crec que ulls de tot el món, a través de les televisions, podran veure i sentir l'emoció d'estrot a si podrem ser part del diumenge que ve. Sí que un deport que forma part de la nostra cultura i que, a més, és un dels fonaments més importants per intentar ajudar en el nostre món de la pagesia, a tot el que és l'agricultura i la ramaderia. Dic que enguany mantindrem la mateixa aportació econòmica que els anys anteriors i també dic-vos que enguany a la fi hem aconseguit estar al dia en tot el que són els premis, s'ha de pagar els premis. En altres edicions no ho podríem dir, però enguany sí que podem dir això, que almenys no de vendre ningú d'anys anteriors. I acabo dient això, que des del Consell seguim reiterant el nostre compromís amb aquest deport i agrair a tots els que s'esforcen dia a dia per mantenir viu aquest deport tan estimat per part dels mallorquins i animar-vos a seguir endavant amb aquesta feina que és important per Mallorca, que és important per la nostra economia, que és important per la cultura, per l'esport i el que han dit els meus companys, desitjar que diumenge que ve faci un bon dia, que hi hagi sort.